Hola Gerard, bona nit. Bona nit. Parlem en català o no? Sí, podem? Sí, i tant, home. Sí, m'agrada. Aqui com Gerard Piquet, zagueiro do Barcelona, que marcou hoje na vitória do Barça por 2-1 sobre o PSV. Gerard, boa noite, bem-vindo ao Brasil. La primeira vagada que fem uma daquestas, bé, com empatia, que é difícil o partido. Pots fer un brasiler, eh? En Brasil no, m'agrada parlar català. Ah, sí? Sóc a Barcelona ja fa 4 anys i m'agrada molt. Perfecte, doncs fem un català, perfecte. Després digue-me si parlo bé o no. Sí, sí, home, i tant. Parla genial. Què m'has preguntat? Que no, el partit, molt. Bé, un partit difícil.